2 anys després de veure com s'iniciava un projecte tan ambiciós com la Gran Volta a Cerdanya, la cursa d'ultrafons apadrinada per Kilian Jornet, la comarca està a punt de veure néixer una altra cursa de muntanya. Es tracta de la Solana Running, una prova molt més modesta i també molt més curta que la majoria de proves de la Gran Volta a Cerdanya, que transcorrerà per 4 municipis de la Solana de Cerdanya, Ger, Bolvir, Guils i Meranges. L'objectiu principal és promoure l'esport i també dinamitzar i donar a conèixer aquesta part de Cerdanya. L'objectiu és dinamitzar aquests 4 municipis, treballar amb aquesta cursa conjunta i projectes comuns que tenim i alhora intentar també projectar una mica el que és la part de la Solana de la Cerdanya, que moltes vegades no està tan reconeguda. Inicialment, la cursa s'havia de fer a finals de juny, però es va decidir aplaçar-la perquè no coincidís amb la triatló de Puigcerdà i finalment es farà el 18 d'agost. Hi haurà 2 modalitats, una cursa de 34 quilòmetres i una altra de més popular de 16. Sí, hi ha gent que ens ha anat preguntant, però sí que han vist que la de 34 quilòmetres, que és amb la que havíem començat, eren molts quilòmetres per ells i per això, davant la demanda de la gent, hem cregut oportú muntar aquesta també de 16 quilòmetres. Les curses seran itinerants, de manera que cada any començaran i acabaran en un municipi diferent i per tant els circuits també s'aniran adaptant any a any.